Bé, retransmetem en directe ara una mica el que és la clausura del viar d'enguany. Ha sigut un viar diferent, hem fet el que hem pogut. Hem intentat que tots els que us havíeu compromès a participar amb nosaltres doncs, poguéssiu continuar actius, mantenint una mica el segell viar viu aquest 2020 que és tan difícil, tan complicat per tots, per tothom i per, sobretot per la, gent, per la gent que hem d'estar confinats a casa. Donar-vos les gràcies a tots els que heu participat, els que heu participat d'una forma activa com a cellers, com a entitats, com a restauradors, com com a artesans i artesanes que tenim al municipi i també doncs, donar moltíssimes gràcies a la Mercè, al Christian i al David que han format tot aquest equip de xarxes socials i que han permès doncs, que tots els vídeos i totes les connexions anessin la mar de bé avui. També un especial agraïment doncs, a la Fresca que ens han fet aquest directe uh, i també al Xavi de Calfero juntament amb les bodegues i cellers que avui han fet la primera cata, que era de vins blancs i la setmana que ve tindrem la de negres i al final el dia 30 dissabte dia 30 tindrem la cata d'escomosos, tres escomosos jo crec que ha sigut un format molt xulo que ha estat molt bé i que hem gaudit tots per tant, moltes felicitats a tots els que heu participat, gràcies per confiar novament en nosaltres i que acabeu de passar un bon confinament Salut!